importante que hace determinante la forma de hacer y de entender de Pera Navarro, porque es una persona que ha sido pionero allá donde se ha encontrado, donde ha estado, y hace ya 9 años que Pera nos indica cuál es el camino del entendimiento. Així com dic, un breu resum al seu currículum, per tant, sense més dilació, tens la paraula i endavant. Moltes gràcies. No sempre el món de lo públic i el món de lo privat parlen el mateix idioma i el que hauríem de fer és inventar, i és el que estem intentant fer des del Consorci de la Zona Franca, inventar un idioma comú que, en el fons, el que faci és proporcionar oportunitats a la gent. Res com això explica què és el que fem. Tot això s'ha fet amb una única impressió en 3D, amb les impressores que tenim allà. Per tant, el Consorci de la Zona Franca és una fàbrica d'oportunitats. Una fàbrica perquè és un entorn industrial i oportunitats perquè com a sector públic hem d'oferir aquestes oportunitats. Nosaltres estem fent un programa d'aplicació dels ODS, Objectius de Desenvolupament Sostenible. Aquests Objectius de Desenvolupament Sostenible, que són 17 objectius i 169 metes, aprovats per les Nacions Unides, és el que configura el futur no del Consorci de la Zona Franca, ni de Barcelona, ni del nostre entorn, sinó del món. I l'últim dels ODS, i acabo com he començat, que és el número 17, que és el de les aliances. Nosaltres hi creiem molt en això. Per tant, aquestes aliances, com us deia, entre el món públic i el privat, són les que farà que puguem tenir èxit tots plegats. Jo no necessito que el Consorci tingui èxits, necessito que el Consorci aporti els instruments perquè tots plegats puguem tenir aquests èxits com a societat. A la nostra petita parcel·la el que sí que volem és unir esforços per donar oportunitat a la gent. Moltes gràcies.